dia, nosaltres som dos alumnes de 5è de primària de l'escola Mare de Déu de Núria. El nostre nanorobot es diu ATC i el nostre grup és els nanotecnològics Team. Nosaltres som la Mar i jo, l'Alexandro. Com em ve dit el meu company Alexandro, aquest nanorobot es diu ATC. La A i la T significa anti i la C de càncer. En aquest hem decidit fer el càncer de pàncreas perquè és dels més perillosos i més mortals del món. També aquests colors els hem decidit perquè el vermell es camuflaria molt bé amb la sang i així es podrien posar millor les cèl·lules lliures. També hem posat això aquí, que és l'ATC, i això que són aquí són els sensors que serveixen per detectar totes les cèl·lules cancerigèniques i es posen aquí dins i quan això es tanca i allà dins s'esfumaran. I aquí s'acabaran les exposicions, esperem que us hagi agradat.